ens demanen calcular la quantitat òptima d'un producte concret per obtenir el benefici màxim i a continuació ens demanen el benefici màxim. Com a informació ens donen el preu per unitat de producte i la funció de costos. Per començar, el que ens cal és saber la fórmula del benefici. I el benefici sempre és igual als ingressos menys els costos. I alhora els ingressos són el preu per unitat de producte per la quantitat de producte menys la funció de costos, els costos totals. I en aquest cas, el preu per unitat de producte és 15, per tant tindrem 15 per Q, menys la funció de costos totals, que en aquest cas ens diuen que és 5 per Q al quadrat. I per tant ens queda el benefici, en aquest cas, és igual a 15Q menys 5Q al quadrat. El primer que volem trobar és la quantitat òptima de producció per a la qual obtindrem el benefici màxim. Com podem saber quin és el benefici màxim? Derivar aquesta equació i igualar-la a 0. Sí? És un exercici d'optimització. Derivar el benefici respecte a Q, la quantitat de producte. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. Derivada de 15Q és 15 i la derivada de menys 5Q al quadrat és quadrat baixi multiplicant, el 5 es manté i la Q es queda. Per tant, això ens queda 15 menys 2 per 5 és 10 i això, com estem maximitzant, estem optimitzant, igualem a 0. De tal forma que si aïllem la Q ens quedarà 10Q igual a 15 i la Q òptima serà 15 entre 10, que és 1,5 o 3 mitjos unitats. Per tant, la quantitat òptima per obtenir el benefici màxim és de 1,5 unitats. S'obtindrà el benefici màxim si produeixen només 1,5 unitats. I ara per saber el benefici màxim serà el benefici quan la Q valgui Q asterisc, Q òptima, que és 1,5. I si recordem l'equació era 15 per Q, 15 per 3 mitjos, menys 5 per 3 mitjos al quadrat, que és 9 quarts. Si no ho fem amb calculadora, 15 és 5 per 3, i com tenim un altre 3, és 3 al quadrat entre 2, menys 5 per 9, que és 3 al quadrat, entre 4, que és 2 al quadrat. Per tant, si tenim factor comú d'aquí, tenim el 5, tenim el 2 i tenim el 9, per tant, el 5, el 2 i el 9. 5, 9 i 2 per 1 menys 1 mig. 1 menys 1 mig és 1 mig, per tant, ens quedarà 5 per 9 entre 2 per 2, per tant, entre 4. I 5 per 9 és 45 entre 4, que ens queda 11,25. I estem parlant de benefici, per tant, és en unitats monetàries, que en aquest cas són euros. El benefici màxim serà de 11,25 i s'obtindrà quan es produeixi 1,5 unitats del producte en qüestió. Per tant, l'únic que hem hagut de fer és conèixer, òbviament, la definició de benefici i després derivar-lo igual a 0 i finalment trobar la Q òptima i acabar substituint-la dins l'equació de benefici per trobar el benefici màxim.